Per ampliar el que podem fer amb els potenciòmetres, us hem afegit un programa, el 2.4, treballar amb llistes, que el que fem aquí és hi afegim un array o una llista per deixar les notes. En aquest cas creem un vector que es diu notes, on té 8 posicions, però treballem des del 0 fins al 7, on hi tenim les notes, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Quan mapegem, en aquest cas, ara ho ficarem dintre una variable p, que serà la nota que tindrem. Si pugem al nostre programa, veiem que al potenciòmetre canviem el tempo i amb l'altre canviem les notes, exactament com fèiem amb el d'abans. El que passa ara és que si aquest valor del mapejar el canviem fins a 7, doncs ara mateix hi tenim totes les notes. Per tant, veiem que si amb aquest vector de notes que hem posat hi podríem ficar qualsevol de les freqüències que nosaltres volguéssim utilitzar.